L'agrupació cultural El Gancho de Benigànim compleix 18 anys i per a celebrar-ho ho han fet amb un sopar i amb la presentació d'un documental sobre els inicis, el passat, el present i el futur d'esta agrupació. El col·lectiu cultural El Gancho de Benigànim està de celebració, ja que enguany es compleixen 18 anys des de la seva fundació. Amb motiu de l'aniversari, l'agrupació ha elaborat un documental on fundadors, socis i col·laboradors han analitzat els principis del col·lectiu, l'actualitat i les perspectives de futur. Al voltant d'una cinquantena de membres s'han donat cita aquest cap de setmana en un sopar homenatge que ha servit també per a presentar l'audiovisual. Doncs avui presentem un documental que intenta fer veure els 18 anys del col·lectiu El Gancho, que va així la idea, perquè en un principi volíem fer-lo quan feren 20 anys, el que passa és que com enguany han rebut els premis, que han rebut el Premi de l'Ajuntament, han rebut el Premi del Cardenal Jaume I, i aleshores hem pensat que el moment de fer el documental i fer un homenatge a tota la gent que començava en El Gancho l'any 95 i tota la gent que seguim era enguany. Aleshores, en el documental podrem veure com tant fundadors, com socis, com col·laboradors del col·lectiu analitzen un poc tant els inicis del col·lectiu com el present, com el que tenim ara, que ha portat a Benigànim i com també el futur. A veure, de cara al futur, què pot aportar el Gancho a Benigànim. Representants de la cultura valenciana com Pau Alabajos, Andreu Valor i Amàlia Garrigós participen en l'obra realitzada pel Gancho, un col·lectiu que compleix 18 anys promocionant els valors i les tradicions de les nostres terres. El Gancho és una associació cultural d'ací de Benigànim, format gent majoritàriament d'ací de Benigànim i dels voltants, amb l'objectiu de fomentar la cultura, el patrimoni i els voltants del poble, perquè el que ens van donar compte, tant els que van formar el Gancho com nosaltres, és que l'Ajuntament no es preocupa per aquestes coses. Entonces nosaltres el que volem és apropar a la gent a lo que és la cultura valenciana. El que té el Gancho és que és un col·lectiu transversal, que igual presenten llibres, que presenten discos documentals, que fem una varietat d'activitats molt gran. Aleshores, jo crec que és la base de l'èxit que té avui en dia el Gancho en Benigànim. Aquesta associació cultural s'ha guanyat el seu espai a Benigànim i cada vegada són més els joves que s'adhereixen garantint la vida del col·lectiu. Avui en dia, de la totalitat de socis que som del col·lectiu, el 60% de socis tenen més de 25 anys. I això vol dir que la gent jove comença a preocupar-se, comença a interessar-se per aquestes coses i que cada vegada som més i que tenim més força. L'èxit del Gancho es fa patent en complir 18 anys de vida i seguir amb més energia i il·lusió que mai. Animar a tots a que vinguin a les activitats que fem el Gancho, que són activitats per a tots, amb unes bases culturals sòlides i que esperem que tots gaudisquen. No res, jo animar a la gent jove, sobretot a la gent jove que s'anima a apuntar-se al col·lectiu, perquè cada vegada en som més, perquè cada vegada fem més coses i que qui els diria a la gent que va començar en el 95 que avui en dia serien tanta gent i seguiríem lluitant, i jo estic ben segur que si no en completem en 18 anys ens queden 18 anys més encara. Els seus membres tenen ganes de treballar i seguiran lluitant per apropar a ciutadans la millor oferta cultural valenciana. L'esperit emprenedor que mou aquests joves és el fil conductor del documental que recull els 18 anys d'història del col·lectiu cultural El Gancho.